Per la seva banda, els màxims dirigents del Partit Popular de les Illes varen assistir a nit a la presentació del seu candidat de Marratxí. Tomeu Oliver substitueix José Ramón Bauzá al capdavant de la Corporació Municipal. D'aquesta manera, l'actual president del PP s'acomiada de la batlia després de 8 anys, tot i que no deixarà definitivament el càrrec fins a les eleccions del mes de maig. Si ara fa 8 anys 50 persones assistiren a la presentació d'un desconegut José Ramón Bauzá, a nit foren més de 500 les que l'acompanyaren en el seu adeu. Entre elles, algunes de les cares més visibles del partit, com Pere Roger, Joan Roger i Maria Salom. Precisament, la candidata popular al Consell de Mallorca va ser l'encarregada de fer el discurs de més contingut electoral. Jo me compromet a que el Consell Insular de Mallorca s'ha de posar a règim, s'ha de primar, hem d'encoir l'administració del Consell, l'hem de fer més petita, hem d'estalviar més dobbers, hem de gastar menys. Tot i que el gran protagonista havia de ser Tomeu Oliver, nou candidat a la batlia de Marratxí, totes les mirades se centraren en el seu predecessor. José Ramón Bauzá va aprofitar per enviar un missatge a companys de partit i afiliats. Que aquí no hi ha cargos, que aquí no hi ha tonteries ni rangos. Aquí somos todos soldados de a pie y aquí estamos todos para servir a los demás y para no servirnos a nosotros mismos. Y el que no quiera entender estas cosas, que vote a otro partido. De fet, el president del PP Balear va demanar la col·laboració dels afiliats per guanyar les eleccions del proper mes de maig.